Gestió d'agenda clínica. Organització horària diferenciada per professional i sala, mitjançant colors. Citació múltiple per pacients amb visites periòdiques. Creació de bonus i control de sessions utilitzades pel pacient. Enviament de recordatoris per SMS de les cites. Cita online, vinculació de l'agenda amb Google Calendar i amb Doctoralia. Gestió de pacients. Fitxa completa del pacient i els seus tutors, control de duplicitat i fusió de pacients. Evolució del pacient al centre. Gestió i creació de qüestionaris personalitzats i fórmules per a test, proves d'avaluació, etc. Editor de plantilles per informes, documentació, recomanacions, derivacions i receptes. Tractament d'imatges, àudio, vídeo i documents integrats a la fitxa del pacient. Gestió econòmica i dades. Gestió i facturació de pacients, tutors, privats o mútues. Facturació de tractaments únics, de vàries sessions, tipus bonus o agrupats per període. Comptabilitat i control de caixa. Control d'accessos, rols i permisos per usuari.